Ei, amics, que trigava això per posar-se en marxa. Bueno, avui us parlem de la vaga general del dia 29, lògicament. Més que parlar-ne jo, us en parlaran els companys de Gran Manet Televisió, que han gravat un vídeo en el qual un seguit de persones expliquen el Hola, sóc Isabel Martínez, sóc periodista. El dia 29 de març faré vaga. Potser no està comptabilitzada perquè estic aturada des del gener, però crec que per dignitat tots els treballadors hem de deixar d'anar a treballar el dia 29. S'estan retallant molts drets, uns drets que molts altres abans van lluitar per tenir-los, per aconseguir-los. Per això dono suport a aquesta vaga del dia 29 i crec que la vaga i que la reivindicació s'hauria de mantenir molts dies més perquè s'està retallant i s'està esmicolant el sistema i l'estat del benestar. Sense cotitzar i sense cobrar. Com això continuï com van les coses, jo no sé on podrem arribar. Jo aniré a la vaga. Bé, com a estudiants, com a joves, també estem convocats a aquesta vaga el dia 29 de març. A nivell universitari hi ha moltes assemblees que estan organitzant-se de forma més activa que els darrers anys, que estan ocupant facultats, que estan tancant les facultats i que estan fent tota una campanya molt potent contra tot el que està passant a la universitat. Augment de taxes, Antoni Castellà, responsable d'Universitats de Catalunya, va amenaçar fa una setmana de pujar el 100% el preu de les taxes, que implicaria que els alumnes acabessin pagant un 30% de la universitat, que vol dir privatització clara i directa de la universitat, el model de governança, que retalla l'autonomia democràtica de la universitat, o l'autonomia i democràcia dintre la universitat, etc. Crec que són moltes les raons que ens porten a tirar endavant aquesta vaga i tant dins dels llocs de treball, llocs d'estudi, com als nostres barris, hem de sortir el 29 i dir que ja n'hi ha prou de que ens retallin els nostres drets. Jo sóc autònoma i el dia 29 aniré a la vaga, perquè estic en contra de totes les retallades que estan fent a nivell laboral i a nivell social. Anys i mig doncs, que els governs successius tant de catalans com espanyols ens estan retallant tots els drets socials i els drets laborals a la gent treballadora mentre estan donant els diners doncs, als especuladors i als bancs. Aleshores, crec que motius per aquesta vaga n'hi ha moltíssims. D'una banda, doncs, tota la carestia de la vida, la pujada dels impostos a les classes treballadores, de l'altra, aquesta reforma laboral, que més que reforma hauria de tenir una nova contrarreforma laboral, en què els treballadors tornem pràcticament al segle XIX, en un règim gairebé feudal en què l'empresari pot acomiadar un treballador per qualsevol motiu, en qualsevol moment i pràcticament sense indemnització. Si a més això ja hi sumem la precarietat, hi sumem l'alt grau d'atur, hi sumem els desnonaments d'habitatges, hi sumem doncs, que ens estem empobrint com a societat per donar tots els diners a la gent rica, crec que hi ha motius no només per fer una vaga d'un dia, sinó per fer una vaga d'una setmana, d'alguna manera. Estoy a favor de la huelga del día 29 porque cada vez hay más recortes en sanidad y en enseñanza. Los políticos no hacen nada por los trabajadores. Cada vez más paro y cada vez aprietan más. Sobre todo, yo he trabajado en sanidad y en lo que es sanidad. Van cerrando plantas, las colas llegan a 60 y 70 pasillos cada día. Y estoy a favor totalmente de la huelga. Quines són les raons d'aquesta vaga? En primera instància, aquesta vaga ha estat convocada per combatre la reforma laboral aprovada per la dreta espanyola i catalana. Però hi ha més raons per aquesta vaga. Aquesta vaga també ha de servir per combatre les retallades, que són més sagnants, més importants a ensenyament i a sanitat.
també per combatre la situació dramàtica de centenars de milers de famílies que ja han perdut o estan a punt de perdre la seva casa, el seu pis. Per això reclamem que suprimeixin el de l'os d'aquesta vaga, que és la reforma laboral. Hem de dir que aquesta propicia una baixada generalitzada dels sous, propicia, afavoreix l'acomiadament dels treballadors, dona poder als empresaris i el treu aquests treballadors. I és una reforma laboral que està feta no per combatre l'atur, sinó per afavorir-lo i per donar tot el poder als empresaris. Per això us demanem a treballadors, treballadores i comerciants que no vulgueu veure la vostra botiga buida per l'empobriment de la població, que aneu a la vaga el dia 29 de març. Hola, buenas tardes. Yo el día 29 haré huelga porque es algo que ya no se puede soportar más tiempo. Me están recortando todo lo que teníamos. En mi caso concreto, además, pues he perdido un importante poder adquisitivo. Pero además es que hay toda una serie de derechos que se están cortando, que no se van a volver a recuperar, por más que nos digan que sí, y que el estado de bienestar, pues lo que está quedando de él son restos. Por lo tanto, el 29 yo haré. Yo, el día 29 de marzo, faré vaga, porque la reforma laboral es un atentado a los derechos y a los deures de los trabajadores. Drets i conquestes que ningú ens retornarà, que es van guanyar amb la lluita i la solidaritat, la unitat d'acció, sense por, en consciència de classe, en compromís i implicació. Pel que significa la reforma laboral, en acomiadaments, en retallades de drets laborals, en reducció de salaris, això afegit a les retallades en sanitat i en educació, per això faig una crida a la participació i la col·laboració de tots els ciutadans i ciutadanes en la vaga general, ja que només amb la lluita i en la reivindicació aconseguirem mantenir i recuperar tant els drets laborals com els serveis públics. La crisi l'han de pagar els rics. Els sacrificis els han de fer els poderosos. Salut i revolta. Yo el día 29 haré huelga para defender los servicios públicos, para defender el futuro de nuestros hijos y de nuestros jóvenes y para evitar el miedo que nos están metiendo este gobierno. Y nos está echando la culpa de todo lo que está pasando, cuando hay mucha corrupción y la culpa es de ellos. Nada más. ¿Por qué hay que hacer vaga el día 29? Para mí hay que hacer vaga por los recortes que está sufriendo la ciudadanía. Hablamos de sanidad. Hablamos de la reforma laboral, hablamos de enséñame y hablamos de la reducción de sueldos. Creo que hay elementos suficientes para decir ya basta. Esta crisis no la hemos generado nosotros, la han generado los ricos. Y son ellos los que tendrían que pagarla. Y sin embargo, la estamos pagando los ciudadanos. Cada día los ciudadanos pasan gana. Cada vez la diferencia que existe entre ricos y pobres es más grande. Es por lo que tenemos que decir basta ya. Y el 29 es un punto y seguido para cambiar las cosas. Hola, buen día. Yo el día 29 haré vaga. Primero porque creo que con tantas retalladas ya no hay prou de retallar los pobres. Y la segunda es porque con el pla de trabajo que nos fet ara, tant el meu avi, el meu pare com jo, ja ens treballàvem per les... ...85 del segle XX. Em van preguntar si estic a favor de la vaga, si jo en faré. Jo sóc jubilada i, evidentment, no tinc una manera de fer una pressió per fer... desorbitades i incomprensibles s'aturin. Si em dieu si estic a favor de la vaga, doncs sí, crec que s'ha de fer la vaga. El día 29 iré a la huelga porque no estoy dispuesto junto con otra mucha gente a perder todos los derechos que durante tantos años y con nuestra lucha hemos conquistado. Ya está bien. Nadie tenía que consentir que esos derechos, o sea, que con mucho esfuerzo
y dicho trabajo se ha monopolizado, o sea, se ha desentendido por tierra, por el capricho, o sea, de un capital y un gobierno que simplemente lo que hace es hacer lo que les dice, no a la reforma laboral. Luchemos por nuestros derechos. Todos a la huelga el día 29. El día 29 haré vaga porque, bueno, contra la reforma laboral que el gobierno este nos quiere imponer. Es decir, derechos que hemos conseguido durante muchos años los trabajadores, en estos momentos nos quiere cargar a espaldas toda la crisis que el capitalismo tiene encima. Entonces, para que intentar de que esta huelga nos sirva para que pararle un poco los pies y que no recaiga toda la crisis sobre los trabajadores. Los recortes de todo tipo y ante toda la agresión que el capitalismo, especialmente el neocapitalismo, está agrediendo a los trabajadores y al pueblo en general, tenemos que ir a la huelga el día 29. Yo soy miembro de una cooperativa en la cual ya en una asamblea por adelantado se ha decidido ir a la huelga porque creemos, a pesar de que nosotros somos trabajadores, diríamos por cuenta propia, creemos que la agresión es en contra de todo movimiento obrero y de toda la posibilidad de que la clase trabajadora pueda seguir adelante con su bienestar, especialmente todos los recortes que están intentando tirar en sanidad, en enseñanza, y más que todo, diríamos, quedarnos en precario en todos los trabajos. Por lo tanto, huelga general el día 29 y allí estaremos. Yo el día 29 haré huelga porque tengo muy claro que la sanidad pública y la escuela pública son importantísimas. Y no solo pienso que tenemos que hacer huelga, sino salir a la calle masivamente para ir en contra de toda esta reforma que el PP nos tiene planteada y que es totalmente bien. Yo iré a la huelga general del día 29 porque la reforma laboral está en contra de todos los derechos de los trabajadores y yo además soy un colectivo, pertenezco a un colectivo mayor de 50 años en el cual aún tendré todavía más problemas para encontrar faena. Yo el día 29 haré huelga por una razón muy sencilla. Y es que es la más merecida de todas las huelgas contra las reformas laborales que han hecho. Porque si esta huelga sale mal, todos saldremos perjudicados, principalmente nuestros hijos, ¿eh? Nuestros hijos, nuestros nietos y toda nuestra prole. Bé, com tots i totes sabreu, el proper dijous 29 de març hi ha convocada una vaga general per sindicats, col·lectius i organitzacions polítiques i socials d'arreu de l'Estat i també els Països Catalans. Els motius són molt clars per anar a una vaga general. Ja fa molt temps que molts col·lectius i organitzacions anem fent crides a la vaga general. Creiem des d'una part de la societat de que s'ha trigat molt en convocar-la, però tot i això, davant de la reforma laboral que ens està imposant el Partit Popular, que no em posaré a explicitar les qüestions que critiquem de la vaga general, sinó perquè crec que hem d'anar més enllà, no només criticar la reforma laboral, sinó que creiem que ha de ser una vaga social, que en un dia no n'hi haurà prou, el 22 de març ha de ser un inici de tota la mobilització que hi ha d'haver contra les retallades, una mobilització que ja fa temps que s'estan donant a terme, però com he dit ha de ser una vaga social, que sobretot no només perquè afecta a la gent que està treballant, sinó també a les 13.305 persones aturades que hi ha a la ciutat i també merecida de las huelgas, de todas las huelgas generales que se han convocado. Sabia la gent. I m'agraden també molt els vídeos que han fet els de la UGT, que han anomenat piquetes empresariales, on t'expliquen
molt sintèticament què passa, què passarà, què està passant i què passarà per diversos capítols d'aquesta reforma laboral. Si podem passar a 4. Sembla que hauria de fer una cosa més, potser, la revolta, la repulsió. Però vaga, hem de fer vaga.